allò sí que hagués sigut començar la sessió explicant les coses. No ho he fet perquè no tenia prou eines per defensar-me. Com que ara les tinc, ho puc fer i, per tant, demano que en lloc de un prec, si volen tots els altres replicar, estic encantat de la vida. Vull que quedi ben clar que no tinc cap compte a Suïssa ni cap compte a Andorra, ni en lloc que no sigui Catalunya. Segona cosa, no tinc ni he tingut mai 13 milions d'euros. Suposo que s'entén fàcilment, això. I no tinc, ni tinc, ni he tingut mai 200.000 euros en el meu compte corrent. La informació que va aparèixer en El Mundo el dilluns 27 d'octubre és totalment falsa, totalment. Durant tots aquests dies no he fet més que desmentir contínuament en els mitjans de comunicació aquestes informacions. Crec que professionals del periodisme mai haurien de publicar una notícia com aquesta sense, com a mínim, tenir la precaució de portar la documentació. Per aquest motiu, el dimarts vaig presentar una querella contra els periodistes que van signar l'article i contra l'editora d'aquest diari, que aniré ampliant si apareixen noves informacions falses. Considero que la publicació d'aquestes informacions és constitutiva d'un delicte d'injúries i calumnes greus en publicitat. La querella que he interposat, a més, demana al jutge que sol·liciti informació a Andorra i a Suïssa per demostrar que no tinc cap compte bancari en aquests països. No em cansaré de defensar la meva honorabilitat i honestedat. Així mateix també demanar que testifiqui el director general de la policia. Es tracta d'afirmacions que falten a la veritat i que suposen una greu afectació de la meva reputació personal. La meva única força és l'honestedat i penso actuar amb tota la contundència contra aquest tipus d'acusacions falses. Vull agrair sincerament a totes les persones que s'han dirigit a mi donant-me la seva confiança. Algunes persones de grans grups, polítics de la casa. Gràcies. Altres he de reconèixer que m'ha molestat la falta d'escalf en alguna ocasió i el posar en dubte la meva persona. Que la gent es cregui abans una notícia falsa del món que la meva persona em molesta i em molesta extraordinàriament. He fet gestions, totes les que he pogut per poder demostrar la falsedat d'això i per intentar que ahir o abans d'ahir arribés aquesta informació per poder-la explicitar. No m'ha arribat fins a més de la meitat d'aquest plenari. És a través d'un advocat de Suïssa, acabo d'aconseguir una nota del propi Banc Suís, firmada per Nathalie Fontanet, consellera jurídica, i Vladimir Papakonstantinou, conseller jurídic, que diu així: advocat, en referència al seu burofax de data 29 d'octubre de 2014, en el qual ens sol·liciteu que us fem arribar totes les informacions i documents relatius a la relació bancària número 765162-3445.954, de la qual seria titular o hagués estat titular el seu mandant dins de la Unió de Banques Suïsses, així com d'enviar-vos tota la documentació relativa a d'altres possibles relacions bancàries de les quals seria titular o hagués estat titular el seu mandat en els nostres llibres, us informem que tenint en compte les nostres possibilitats actualment d'investigacions i de les obligacions legals que ens afecten en aquest àmbit, no tenim en els nostres llibres cap tipus de vers en nom de Xavier Trias Vidal de Llobatera, nascut el 5 d'agost de 1946 en qualitat de titular. A tots els útils precisem que el número de relació bancària citat més amunt no correspon al format dels números de compte de la Unió de Banques Suïsses. Les nostres investigacions han estat efectuades dins d'un període de 10 anys abans de la vostra petició,
en conformitat amb el termini legal de conservació dels nostres arxius en les nostres seus de Zúrich, Basilea, així com en les nostres agències amb seu en tot el territori suís. De tot això, en faig les següents conclusions. Quan corre un pamflet o un cert grau d'informació, es pot investigar. No hi estic en desacord. Filtrar aquesta investigació és una vergonya, però una absoluta vergonya. Pressionar per part d'un ministre els mitjans de comunicació perquè publiquin això i és el colmo de la vergonya. Crec que és gravíssim i no estic disposat a admetre-ho de cap de les maneres i penso demanar la dimissió del ministre d'Interior. És una vergonya el que ha fet aquests dies el ministre d'Interior del nostre país. Una vergonya. I vull acabar agraint als mitjans que no han publicat les coses o les han publicat d'una manera correcta per la seva actitud. No han cedit aquestes pressions i han fet les coses ben fetes. Senyor Gomà, no, un moment. Senyor Gomà té la paraula. No. No s'aplaudeix en aquesta sala. Senyor Gomà, té la paraula. Bé, gràcies, president. Jo li agraeixo sincerament les seves explicacions, alcalde, i li demano també que entengui l'exercici de responsabilitat democràtica que fa el nostre grup, garantint per mitjà d'aquest prec que les explicacions que vostè ha donat s'hagin pogut donar aquí i ara en aquest Consell Plenari. I li voldria fer també tres apunts de reflexió addicional. En primer lloc, creiem que vostè, alcalde, ha de seguir sent proactiu i ens ha d'anar aportant i fent públiques totes les dades i les informacions que es puguin anar produint. Aquelles vinculades a les demandes que vostè mateix ha formulat en la seva querella a les entitats financeres, suïsses, andorranes i qualsevol altra que es pugui anar produint. I això lliga amb una segona reflexió. Som conscients, totes i tots, que ens movem en un context en el que cada dia coneixem nous casos de corrupció i pràctiques de frau fiscal i estem convençuts que no podem restar aliens a això i que, per tant, el context exigeix, alcalde, un plus de transparència, un màxim de proactivitat per tal d'anar conferint credibilitat a les explicacions i esvair qualsevol mena de dubte. I finalment, una tercera reflexió. Aquesta demanda democràtica, ètica, que faig avui de transparència, la vull traslladar, sí, amb molta força també al Ministeri de l'Interior. En la mesura que hi ha fonts policials implicades a l'arrel de les informacions aparegudes, el govern de l'Estat de cap de les maneres no pot restar al marge en aquest escenari d'opacitat. La ciutadania té dret a saber i Interior ens ha d'informar sobre l'existència o no d'aquesta investigació, en quins termes s'està produint, si és que això s'ha produït en algun moment i, en definitiva, esclarir també qualsevol mena de dubte sobre aquesta filtració. En definitiva, transparència i proactivitat en totes direccions per esvair qualsevol mena d'incertesa i garantir el dret a saber de la ciutadania. Gràcies. El senyor Colomer té la paraula. Gràcies, president. Noblesse oblige, i per tant agraeixo i reconec el seu gest, alcalde, de parlar en el màxim òrgan de representació democràtica d'aquesta ciutat, que és el plenari, i repetir-li que en tot moment aquest grup mai va qüestionar la seva presumpció d'innocència. Vostè li ha molestat les filtracions. A nosaltres ens molesta, avui i ara, obrir La Vanguardia i trobar-nos la banca suïssa certifica que Trias no té ninguna cuenta en el país. Ens molesta que vostè obri un debat i La Vanguardia ja tingui la notícia. Vostès sabran, però és l'únic diari que ho acaba de veure. Per tant, el nostre suport i el nostre control, que és la nostra feina, senyor alcalde, però això també ens molesta a nosaltres. El senyor Fernández té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. El grup municipal popular, no deixarem de reiterar el que vaig manifestar ja el mateix dilluns, no canviaré ni una coma, quan un mitjà de comunicació va publicar la notícia que ha fet referència al senyor alcalde. I reitero exactament el que vas dir, i és que entenem que aquesta informació s'ha d'investigar fins al final, sigui certa o sigui falsa,
per la senzilla raó de que sigui certa o sigui falsa, hi haurà algú que li haurà de protegir la justícia o algú a qui haurà de condemnar la justícia pel seu comportament reprovable. I mantenim aquesta qüestió perquè és evident que és una qüestió que està judicialitzada, un per defensar el seu honor i altres per defensar la seva informació. Segon, no deixa de sorprendre que alguns, quan llegeixen determinades informacions en alguns mitjans de comunicació derivades de presumptes o no filtracions policials, doncs s'escandalitzin o busquin intencionalitats polítiques. I, en canvi, quan afectaven, per exemple, al Partit Popular aquestes mateixes filtracions o informacions de mitjans de comunicació o a la pròpia Casa Real, li donaven una veracitat immediata, absoluta, que no ha sigut el cas del grup popular. Tercera reflexió, les investigacions policials, les que siguin, com les de la pròpia Guàrdia Urbana, per exemple, etcètera, doncs són investigacions que s'han de comprovar o no. Si aquestes no són comprovables, s'arxiven, si aquestes són comprovables, es judicialitzen. I la darrera reflexió que jo li voldria fer aquí, sí, senyor alcalde, les acusacions sempre s'han de demostrar. És el que reclama per vostè. Doncs jo crec que això també ho haurà de demostrar. El senyor Portavella té la paraula. Sí, nosaltres sempre estarem, no?, en el costat en el que es persegueix la xacra més gran de la societat, al nostre entendre, que és la corrupció, no? I, per tant, nosaltres sempre defensarem la transparència. Però mirin, nosaltres no creiem que tots els polítics siguin iguals. És una manera de simplificar que nosaltres no l'hem defensat mai. Creiem que la trajectòria de les persones serveix i que no pot ser, diguem, que hi hagi un dubte permanent instal·lat a partir d'unes filtracions que a més procedeixen de l'Estat en un moment en què políticament és el que és, perquè hem pogut veure en altres ocasions que tant poden encertar-la com no. I clar, les conseqüències per les persones que ho pateixen no són neutres. Jo celebro que avui hagi pogut llegir aquí aquest comunicat per part dels bancs suïssos, però celebro una altra cosa. Estic segur que això ara prendrà un altre caire, i més amb el que ha dit aquí. Però vostè no patirà com ha patit durant aquests dies en què es qüestionava la trajectòria d'una persona i de la seva honorabilitat, i això és impresentable. És impresentable que algú pugui jugar amb la vida de les persones i de les famílies. I, per tant, no crec que s'hagi acabat, crec que es pot embolicar, però no s'embolicarà per una part que hauria de ser la de la protecció de l'honorabilitat fins que no es demostri el contrari. I, per tant, ja li dic, l'anàlisi de la situació en el moment en què surt, com vostè surt a defensar-se des del primer moment a les 8 del matí, la procedència d'aquests informes, d'uns que no l'han encertat i altres que no l'han encertat, la seva evolució, el fet que s'hagin arribat a publicar coses que dius, ostres, com pot ser que s'arribi a publicar això? Ho celebrem. Senyor Calde, té la paraula. Breument, primer agrair les paraules de tots vostès. Lamento que vostè ho faci malbé una mica, senyor Gabriel Colomer, amb una cosa, no? Perquè això de l'avantguàrdia comprendrà que no controlo en absolut. Des de les 12 que sé la notícia, des de les 12 que he rebut això, i comprendrà que hi ha un esclat de satisfacció d'un munt de gent que esperava aquest comunicat i que, per tant, la gent s'ho tuiteja i el que sigui. I si vostè em pregunta com ho ha aconseguit l'avantguàrdia, no ho sé. Igual li ha enviat al ministre de l'Interior. Perquè jo sí que comprovo les coses. Quan jo dic el que he dit, no m'ho invento. No m'ho invento. He parlat amb periodistes i amb directors dels mitjans de comunicació que em diuen, ens ha trucat i ens ha dit això. I ens ha dit, podeu posar-vos-hi de peus, que és veritat. I això és molt greu. I no estic disposat a tolerar-ho.
I com que sé que això genera un grau immens d'indefensió, i és veritat que he passat uns dies malament d'una manera estúpida, perquè quan tu no tens comptes i tu no tens 13 milions d'euros, això és com un malson, i quan et trobes que és difícil que et facin un certificat, el malson és més gran, i has de fer mil d'invents per aconseguir tenir aquest informe, i agraeixo a tots els advocats que han col·laborat a generar això, és veritat, això és un malson. Però, escolti'm, el que no pot ser de cap manera és que aquest malson l'ajudin a fer persones que tenen una gran responsabilitat. I, per tant, estic disposat a anar a les últimes i penso, i he parlat, a més, amb el defensor, amb el síndic de Greuges, perquè apel·lem a la defensora del poble perquè em sento absolutament amb dificultat de poder-me defensar. Perquè ja sé el que em diuen, no, és que és molt greu el que ha passat. El que ha passat és molt greu. I els demano, a més, que s'ho prenguin, ara ja no, com una cosa sobre en Xavier Trias. Sinó que això és un atac a l'alcalde de Barcelona. I això no pot ser de cap de les maneres.